són imatges en directe de París. Quan falta una hora per la manifestació en contra del terrorisme que recorrerà el centre de la capital, milers de persones omplen ja la plaça de la República, des d'on sortirà la marxa. El govern francès espera que hi participi d'haver un milió de persones. Bon dia, París és avui la capital mundial contra el terror. Allà s'ha celebrat una cimera de ministres d'Interior que ha acabat fa només uns minuts amb una conclusió unànime. Més controls per evitar nous atacs terroristes. Entre les iniciatives previstes hi ha controls profunds a les fronteres a determinats passatgers. També la revisió de les regles del Codi Schengen, la lluita contra el comerç il·legal d'armes de foc i un control més estricte dels continguts a internet. Precisament a internet ha aparegut avui aquest vídeo. És presumptament Mehdi Coulibaly, el segrestador del supermercat jueu, que va morir abatut per la policia després de matar 4 ostatges. En el vídeo proclama la seva lleialtat al líder de l'Estat Islàmic. Ara la policia francesa continua cercant la seva parella. Això just abans de la macromanifestació en rebuig dels atacs jihadistes dels darrers dies i que ha acabat amb la vida de 17 víctimes innocents. La nostra enviada especial, Marga Caldentei, és a la plaça de la República. Encara era fosc quan aquí a la plaça de la República ja hi començàvem centenars de persones. És un espai on en aquests moments ja no hi cap ni una agulla i en el qual no hi deixa d'arribar gent i més gent. Persones de totes les edats, nacionalitats i també religions que ara esperen per caminar plegades pels carrers de París, sobretot sota un lema, Je suis Charlie, i a favor de la llibertat d'expressió. I aquí a les Illes Balears, dues joves de 17 anys han estat ferides, una d'elles greument després de tenir un accident de motocicleta a la carretera de Fornalutx a Vinyaraix. Tot d'una, ampliem aquesta informació, titulars. Una boira intensa cobreix gran part de Mallorca, que ja ha provocat la cancel·lació d'un vol a Eivissa i també retards a l'aeroport de Sant Joan. Els bancs de boires varen començar a formar a nit passada a les 12 i s'han mantingut fins a les 10 del matí en alguns llocs. Així ha quedat aquesta casa de Sacoma, després que un braser elèctric escalàs foc ahir amb un coixí. Els pares havien sortit a comprar i varen deixar els nins d'entre 4 i 12 anys tots sols. Per sort, els infants varen poder sortir de casa pel seu propi peu. Tota la finca va ser desallotjada. Recte final a les obres de l'enllaç d'Esmolina amb l'autopista de Llevant. Més del 80% de l'obra ja està executada i es calcula que a mitjan febrer els cotxes ja hi podran tornar a circular amb normalitat. Els accessos en Esmolina i la rotonda elevada s'obriran al trànsit a principis de març. I a Palma ja ho fa olor de Sant Sebastià. Centenars de persones varen presenciar a nit passada el pregó que va donar l'inici a les festes. El drap de Nacoca, els ceramiers i una batucada varen escalfar l'ambient abans de l'arribada del disc jockey Juan Campos, encarregat del pregó d'enguany. A partir d'ara comencen 15 dies d'activitats que culminaran a la rebatla de dia 19. I en esport del dia, el Mallorca continua imbatut en aquest 2015 i surt reforçat despartit ahir a Girona. S'empat a 0 contra el quart classificat de sa categoria, té un valor més enllà del punt aconseguit. Sa falta de punteria va impedir que tornés amb un botí més bo de Montilivi. A més, el nou president Utz Klassen ha intentat fer pinya aquest final de setmana entre sa plantilla i el cos tècnic. Nou esport d'ús, ses floretes de càrping cap al nou accionista majoritari de sa entitat. A més, en repassarem tota la primera amb el Real Madrid, que recupera el camí de la victòria i goleja 3-0 l'Espanyol, i tota la segona i segona B. I en vòlei, els dos equips de Superliga tornen a la competició. La Barca femení es va imposar 1-3 a l'MB de Lugo i l'Ushuaia va perdre 3-1 contra el Río Duero de Sòria.